La Mediterrània, un sistema vulnerable. A Ecotendències CosmoCaixa reflexionem sobre l'actualitat i els reptes de futur de la Mediterrània. Una mar entre terres amb molta història. La mar Mediterrània, del llatí medius, mig, i terra, terra, es troba entre tres continents: Europa, Àfrica i Àsia. Està connectada de manera natural amb l'oceà Atlàntic pels 14 quilòmetres escassos de l'estret de Gibraltar i amb la Mar Negra a través del Bòsfor i, de manera artificial, amb la Mar Roja gràcies al Canal de Suez. La Mediterrània és una mar estreta, tancada, poc profunda. La Mar Mediterrània pertany a una regió rica i diversa, la regió mediterrània, una zona en la qual trobem el 7% de totes les espècies marines del planeta, on el 28% de les espècies són endèmiques. 35 espècies d'amfibis, 111 de rèptils i 46 de mamífers, que no hi ha en cap altre indret del món. Amb una diversitat d'aus elevada, aproximadament uns 2.000 milions d'aus migratòries de 150 espècies diferents travessen la mar o s'instal·len a la zona durant algun període curt de l'any. A més d'una salinitat considerable, ja que té entre 36 i 39 grams de sal per litre d'aigua. La mar Bàltica, per exemple, només en té 10. També es caracteritza per ser una mar càlida, d'aigua tèbia durant tot l'any, mai per sota dels 11 graus, i per tenir un color blau intens. I si ens apropem fins a la costa, hi veurem boscos amb la vegetació típica del clima mediterrani: alzinars, màquies, garrigues. Una riba habitada, productiva, turística, comercial, greument amenaçada. La riba mediterrània ha estat, històricament, una riba habitada i productiva, una zona amb una intensa industrialització a la part nord i una agricultura intensiva al sud. A més, la història, la cultura, el clima i el paisatge fan que aquesta zona sigui molt atractiva pel turisme, la qual cosa la converteix en una destinació de primer ordre a escala mundial. Cada any la visiten més de 220 milions de turistes, un 21% del nombre total, i la meitat ho fan amb vaixell. Aquesta intensificació de l'activitat humana és la causa principal dels impactes ambientals negatius que afecten la mar Mediterrània. La contaminació orgànica, microbiològica i química han augmentat molt durant els darrers anys. Cada any es llencen al mar 129.000 tones de petroli, 60.000 tones de mercuri, 3.800 tones de plom i 36.000 tones de fosfats. D'altra banda, la circulació elevada de vaixells, uns 200 petroliers al dia, fa augmentar el risc de vessaments. Entre els anys 1981 i 2000 se'n van registrar un total de 123. La Mediterrània també està plena de residus, el 76% dels quals, unes 500 tones, són deixalles de plàstic, sobretot bosses, un 94% del plàstic total. Algunes espècies marines gairebé s'han extingit a causa de la contaminació. El vell marí és l'espècie de mamífer marí més amenaçada del món. La sobrepesca i els sistemes de pesca agressius i poc selectius fan que un 95% dels estocs de la Mediterrània estiguin sobreexplotats. La tonyina n'és un exemple. Les 5.000 tones que es van capturar l'any 1975 s'han multiplicat per 4. Com a conseqüència, avui dia la població adulta ha disminuït un 80% i la taxa reproductora és només d'un 14% respecte de l'estimada l'any 1975. La posidònia, una planta fanerògama endèmica dels fons marins costaners d'un gran valor ecològic, també està desapareixent a causa de l'activitat humana. La pesca d'arrossegament, la construcció costanera i l'eutrofització de l'aigua en són alguns dels motius principals. Pel que fa a la construcció, s'ha edificat en el 40% de la costa mediterrània, fet que ha comportat una població de 82 milions de persones, l'activitat de les quals té greus efectes sobre la biodiversitat, el cicle de l'aigua i la regulació dels ecosistemes costaners. Quins en són els reptes? Ecotendències CosmoCaixa pretén aportar debat, acció i innovació per poder avançar en la resolució dels reptes principals de la mar Mediterrània. Com es pot recuperar i protegir la biodiversitat de la Mediterrània? Com es pot adequar la capacitat de pesca als recursos que ofereix?
com es pot minimitzar la contaminació que afecta directament la qualitat ambiental de la Mediterrània? Com es pot reduir la pressió urbanística i turística sobre la costa? Es pot aconseguir un urbanisme i un turisme menys intensiu i impactant? Com podem els ciutadans millorar la qualitat ambiental de la Mediterrània? A Ecotendències CosmoCaixa tractem el gran repte de recuperar la salut de la mar Mediterrània, la nostra mar, des del debat, l'acció i la innovació.